Aquest és el primer hort vertical que s'ha estrenat a la ciutat. S'ha instal·lat a l'escola Sadako i són els nens del centre els que el cuiden i el posen a punt. Farigola, enciam, rodeu, julivert són algunes de les plantes aromàtiques que cultiven i que després serviran de condiment pels plats que es cuinen a l'escola a l'hora de dinar. En una escola urbana, tenir la natura portada a casa és l'opció òptima i que els alumnes puguin veure com neixen, creixen, es reprodueixen i moren les plantes i els animals que hi viuen és la forma ideal d'aprenentatge. Aquesta iniciativa amplia el conveni entre l'Ajuntament i l'Obra Social La Caixa per desenvolupar la xarxa d'horts urbans de la ciutat. Es tracta de veure si som capaços de trobar fórmules que permetin que en les façanes, les parets, les terrasses, en els terrats, hi pugui haver-hi vegetació. Jugui aquest paper, diguem, de recuperar carboni a través del procés de la fotosíntesi i que això també serveixi per fer pedagogia i educació, ciència, a l'escola. Fa temps que Barcelona aposta per convertir murs en espais verds. És el cas d'aquest edifici on es va transformar una paret mitgera en el jardí vertical de Terradelles. Una estructura metàl·lica fa d'esquelet del jardí i hi ha diversos balcons que sustenten la vegetació.